Ara el que farem serà posar un catalitzador. Recordeu quina és la feina del catalitzador? Activar la reacció. Fer que vagi més ràpid. Ara, quan en Pep hi posa el catalitzador, aquesta reacció de desprendiment d'oxigen, que ara està tinguent lloc, però que va molt a poc, tindrà lloc molt més ràpid. Ho fem? Us comentava quina és la feina del catalitzador. Fixeu-vos que recordeu aquella grau que s'ha fet? El catalitzador intervé en la reacció, sí? Intervé, però no es gasta, no es consumeix. Fixeu-vos que aquesta reacció és la del peròxid d'hidrogen, que dona, el tenim aquí, peròxid d'hidrogen que dona aigua i oxigen. Què és això que tenim aquí? Què és això que tenim aquí? Magí, tu no li coneixes. Gol, menja tu. Menja tu, gol. Com l'hem fet aquesta espuma? Bueno, ja l'he explicat a Pep, tenim sabó Fire, i hem fet oxigen. La cosa que hem fet és agafar i emplenar el sabó, fer bombolles de sabó petites, fer bombolles de sabó amb l'oxigen generat amb la nostra reacció.